Mollet crearà un pla de seguretat ciutadana. Es tracta d'un document que ha de facilitar les eines necessàries per millorar la qualitat de vida de la ciutadania, combatre la delinqüència i evitar haver de recórrer a plans puntuals, sobretot a l'estiu, són dos dels objectius del nou Pla de Seguretat Local de Mollet. La creació d'aquest programa s'ha aprovat en el darrer ple municipal, una moció presentada pel Partit Popular. Ofereix una sèrie de beneficis i avantatges que poden millorar significativament la qualitat de vida dels veïns del nostre municipi. Per exemple, la prevenció de delictes o la promoció del benestar de la ciutadania, ja que la seguretat ciutadana no es limita únicament a la prevenció del delicte, sinó també implica la promoció del benestar general dels ciutadans. La proposta s'ha aprovat per unanimitat. PSC i ara Mollet, Esquerra, Esquerra Unida i Alternativa han donat suport perquè entenen que recull una manera de treballar que pot aportar beneficis a la ciutat. El que hem de tenir molt clar és que això, tots aquests plans, tots aquests projectes, tot allò, sí que es treballa a la ciutat en diferents plans sectorials, però també és veritat que no està recollit a un document únic. Precisament pel benefici que té, no? Perquè ens dona totes les eines, no? de manera establerta de com hem d'actuar, i més en una qüestió molt concreta com és la seguretat ciutadana, perquè parlem de seguretat, però la seguretat és molt àmplia. Qui també ha votat a favor ha estat Mollet en Comú i Junts per Catalunya Mollet. Els comuns han posat l'accent en el civisme, mentre que Junts ha remarcat la necessitat d'aquest pla. Uno de los ejes más importantes, o creemos que son de los más importantes, es el plan de seguridad, es el civismo y convivencia. Y como ustedes saben, venimos años solicitando el plan local de civismo y creemos que se puede complementar con dicho plan. Sabem que hi ha estrabades en el mercat setmanal, robatoris a cases i trasters, carrers foscos, veïns que es fan petits grups de WhatsApp per poder vigilar el seu barri i explicar-se les coses que puguin passar. Evidentment, això fa que no estiguem tranquils i que la ciutadania no estigui tranquil·la. I per tot això és important fer aquest pla, no només fer-lo, posar-lo en marxa i continuar-lo. El vot de Vox també ha estat afirmatiu en la creació del Pla Local de Seguretat de Mollet.